a petició dels mateixos participants farem un petit canvi al programa i sortiran a l'escenari a continuació uns artistes que no necessiten cap mena de traducció, oi? Que ja que estem avui tan posats a llegir poesia i a traduir-la, perquè s'expressen amb el llenguatge universal de la música. Per tant, cridem a l'escenari, convidem a l'escenari els músics, els violinistes Alba Barankova i Gerasim Barankov, que ens interpretaran obres de Shostakovich i Montsalvatge. I Mozart. I Dvořák. Això ja no ho sabia. В нашей программе произошли небольшие изменения, и сейчас по просьбе самих артистов, то есть Аллы Воронковой и Герасима Воронкова, скрипачей-виртуозов, то есть сейчас их очередь, они сыграют для вас произведения Дворжака, Моцарта, Шостаковича, Монсальвача, все?